El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma. Ahora somos bar-restaurante Vela, totalmente reformado. En él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. Castellví de Rosanes s'ha aprovat per majoria la moció presentada per Fem Poble, on es demanava el rebuig a la resolució de la Junta Electoral Central i el Tribunal Suprem. És estar d'acord o no en que el senyor Oriol Junqueras pugui ser diputat al Parlament Europeu, nosaltres evidentment creiem que hauria de ser diputat al Parlament Europeu, i que el senyor Torra ha de ser diputat i ha de ser el president de Catalunya. Això és el que vam votar i això és el que defensem amb aquesta moció. Així mateix, Joan Carles Almirall, d'Endavant Castellví, donant suport a la moció, com així ho ha dit, també ha retret a Fem Poble. Aquesta moció, a la qual personalment doncs, hi donaria tot el suport, però evidentment entra en contradicció amb el que avui ha passat al Parlament de Catalunya per part d'Esquerra Republicana, sobretot en el que es refereix al punt tercer, que és la de donar suport a les propostes de resolució aprovades pel Parlament, en la qual avui Esquerra no ha complert, perquè que jo sàpiga s'ha retirat l'acte de diputat al president Torra. Evidentment han anat passant tantes coses des de que es va redactar aquesta moció que a nosaltres aquesta tarda també ens ha agafat allò de dir però ara què fem, no? Però és evident que el que s'ha de fer és desjudicialitzar la política d'una vegada, fer política, els que decideixen qui és el president de Catalunya són els que anem a votar, els nostres vots han de servir per algú. La moció ha estat aprovada amb els vots a favor dels dos representants de Fem Poble, partit que presentava la moció, l'alcalde de Castellví, Adrià Camino, i de Joan Carles Almirall. Els vots en contra de ell i la regidora de govern, Amàlia Sánchez, de Junts per Castellví, i de José Cara, d'Endavant Castellví. Les abstencions han estat de les regidores de Junts per Castellví, Mari Carmen Pérez i Vicky Castellanos, així com de la regidora d'Endavant Castellví, Teresa Mínguez.